Bueno, dirien que van tenir dos reptes, els externs i els interns a l'associació. Els externs veníem de la crisi on hi havia impactat molt fort. Llavors, tot el tema associatiu que suposava un extra de recursos, un extra de temps, un extra de diners, venien baixant els socis, tornar a plantejar per a veure per mantenir el que teníem i per agafar de nous. I per altra banda, la part interna, òbviament amb la baixada de socis, teníem una sèrie de costos interns. Aquí és on van tenir els reptes més complexes. I la manera d'intentar solucionar-ho a nivell extern és com van començar a engegar, fer pràctica a l'associació, engegant tot el tema de les formacions, el tema de píndoles, formacions amb proveïdors. I aquí, en aquest punt, sí que és veritat que es va venir molt bé perquè va venir gent professional del sector de la refrigeració i això es va anar bé. I teníem uns costos elevats, sobretot en el tema administratiu. Per sort vam aconseguir fer una prejubilació. Això també es va donar la capacitat de poder, equilibrar una miqueta els costos i els ingressos de l'associació. I dintre d'això també, tot i que tu has parlat d'externs i interns, també hi ha a la part interna també tots els membres de junta, és a dir, anem a refundar, anem a renovar la junta directiva, a posar dintre dels puestos clau gent que estigui activa en el sector. També vam incorporar calefacció, ventilació, regulació i control, tema solar, energia alternativa, van ser l'embrió, els principis que vam començar, diguéssim, a fer tota aquesta revolució. Li vam donar la volta al mitjó. Un referent dins del sector de la climatització i la refrigeració, la ventilació, que amb els cursos, amb tots els seminaris que fem, amb les combinacions amb associacions que tenim del sector, al final la gent considera que és un lloc de coneixement del sector del clima. És un punt de trobada de la gent que està involucrada en el sector, tant a nivell d'instal·lador, com a nivell d'enginyeria, com inclús a nivell de fabricants. Jo crec que també l'èxit partim de que, clar, fent 40 anys, portem molt de temps sent referent. A banda, vam fer aquesta decisió per un tema pràctic, perquè aquí hi havia un potencial que necessitava tenir aquesta independència. És veritat que l'èxit d'Actecir ha estat que en les que han vingut a nivell posterior hem agafat la nostra part del pastís, enfocant-nos als tècnics, que és on veritablement també és on tenim el core de l'associació, amb el soci. Haver vist aquesta possibilitat de fer una activitat que en el dia a dia els hi va bé. El missatge és molt simple i molt senzill, és a dir, el sector és el que és, però tu m'has dit una paraula clau, és l'experiència. És a dir, una persona jove que estigui en carrera universitària acabada o que es vulgui incorporar al món del sector nostre, amb una enginyeria, amb una instal·ladora, el fet de poder estar en una associació com la nostra li dona un know-how i un ventall d'opcions i possibilitats bestials. Sí, jo agafaré dues fites. La primera és, com diria Heràclito, el constant és el canvi, i en el nostre sector és així, hi ha molts de canvis normatius, de tendències, d'instal·lacions, de sistemes, de necessitats. I l'altra fita, el que diu l'epitafi de Frank Sinatra, que el millor està per arribar, i nosaltres aquí estarem encantats que vingui la gent per fer fort a l'associació i fort al sector, perquè jo sempre també m'agrada dir que un sector fort té associacions fortes, i això va de la mà. I avui dia els joves que són molt impacients, llavors jo diria també a la gent jove que tingui paciència, que escolti a la gent amb experiència, que prenguin les seves decisions però que tinguin tota la informació, que puguin esbrinar o desbrinar el que vulguin decidir, i llavors a partir d'aquí tenen tot el sector per ells i endavant. Que ho deixin del viatge, que ho facin amb nosaltres, encantats. Molt bé.